La problemàtica en salut mental no s'han fet estudis realment de si han augmentat o no a nivell epidemiològic o a nivell de malaltia prevalent en la societat. El que sí que podem dir és que han augmentat la sensibilitat i les necessitats de consultar en els psicòlegs respecte als malestars que una persona pot tenir a la seva vida. El paper de les institucions, entre elles les escoles i els instituts, en tant que són en els espais en els que les persones creixen, es desenvolupen, viuen i es relacionen, generen una manera de reaccionar davant de la vida i davant de les relacions. Després tenen una funció de detecció, d'acompanyament, d'orientació, de poder assenyalar quines són les problemàtiques que es poden trobar amb els joves i amb els infants que atenen. Es capten molt bé totes aquelles que són de caràcter disruptiu, que no permeten una convivència, una relació o un aprenentatge normalitzat o un aprenentatge bo. En canvi, les que sí que permeten un creixement i unes relacions interpersonals saludables i hi ha un aprenentatge que no es veu compromès, aquest tipus de malalties no es detecten igual. Aquestes malalties que són més inhibitòries, més d'un baix to emocional, es detecten més aquelles que generen una disrupció conductual i generen un problema de conducta i un problema de relacions. Les famílies que detecten, que tenen sospita sobre algun tipus de dificultat que tingui un fill, una filla o algú proper a la seva vida, el primer que han de fer és consultar, o el que poden fer és consultar. I està bé que consultin, que preguntin, que plantegin què és el que ells han cregut, han pensat que passa, però sense angoixa, sense un excés de preocupació. O sigui, el fet de consultar s'ha de normalitzar d'alguna manera, que no sempre que un té una sospita d'alguna cosa passa alguna cosa greu. Pot ser una cosa conjuntural, una cosa reactiva, una qüestió més de caràcter adaptatiu i que, per tant, consultar no està malament, al contrari, et poden donar moltes eines per poder gestionar certes qüestions, però sobretot és no fer-ho amb angoixa ni preocupació excessiva. Sobre els consells que s'escolten avui en dia a nivell social, en les xarxes socials, als mitjans de comunicació, en un principi de forma molt ràpida, jo diria és negatiu. És negatiu perquè estem generant unes respostes a vegades contradictòries. No estan del tot totes elles supervisades per una gent que d'alguna manera puguin certificar, validar o poder posar un mínim de criteri a el que s'està dient. Per una altra banda, et diria que tot aquest esclat que ha hagut en la societat sobre la salut mental, sobre el malestar, sobre el patiment de les persones, ens ha permès poder començar a parlar d'aquestes qüestions d'una forma seriosa. Hi ha debats, hi ha espais d'explicacions que estan sent realment bons i la gent eleva la seva cultura també en termes de salut mental i això és bo. Per tant, han hagut respostes socials i de comunicació que no són del tot ajustades a la realitat i que, per tant, hem d'agafar amb una miqueta de sentit crític i hi ha una sensació de coneixement sobre el tema que està sent positiu i que està anant bé per al benestar de les persones i de la societat. Avui en dia s'han pres, i sobretot va fa un temps cap aquí, moltes mesures de caràcter comunitari per tal de respondre a la situació de salut mental. Sobretot jo diria que el període just abans de la pandèmia, evidentment la pandèmia va generar un moment allà com de parèntesi, però després es van reprendre i es van continuar fent una sèrie d'iniciatives de caràcter comunitari molt interessants, des del punt de vista associatiu,
de la població i del veïnat, i també des del punt de vista polític, que això ha estat una cosa d'un fet diferencial, sobretot, ja us dic, abans de la pandèmia i després a la sortida de la pandèmia. S'han pres, des d'un punt de vista polític, iniciatives com poden ser el Consulta'm, que ha estat una iniciativa municipal que ha donat un lloc i un espai de proximitat de consulta dels joves i dels adults sobre les seves problemàtiques i malestars de la vida quotidiana, de la seva realitat psíquica, de com es trobaven ells des d'un punt de vista també emocional, un lloc d'accessibilitat molt fàcil per poder consultar i per poder tenir una resposta d'un professional. A l'Aquí t'escoltem, també un projecte municipal de joventut, ha generat espais amb joves de debat, d'intercanvi, d'escolta, de tallers, de respostes, també molt interessants. Però després el moviment veïnal, les associacions cíviques, la Federació de Salut Mental de Catalunya, els diferents grups d'afectats per alguna malaltia mental determinada o simplement per la malaltia mental, associacions de familiars, molta gent ha començat a respondre d'una forma molt eficaç a donar respostes d'ordre comunitari i col·lectiu al patiment psíquic. Per exemple, durant la pandèmia, els barris on estaven més articulats des del punt de vista veïnal van tenir una resposta molt més saludable que no als barris on hi havia molta més aïllament en les vides quotidianes de les persones. Què s'hauria de fer? O potser què s'ha deixat de fer? Donar impuls a totes aquestes iniciatives i sobretot donar estructura perquè aquestes iniciatives no siguin efímeres, sinó que puguin sostenir-se en el temps. Les biblioteques estan sent un dels grans recursos que són productores de benestar. Productores i preventives, que són proactives en el fet que les persones es puguin trobar en espais saludables, de cultura, de relacions, d'intercanvi, que generen una possibilitat que les persones puguin viure plenament i puguin viure en situacions de benestar emocional cada vegada millors. No tan sols per la seva proposta de biblioteca, sinó per el que s'estan transformant de punt de trobada, de punt d'intercanvi, de lloc de coneixement, generen una escolta de les demandes i de les necessitats que tenen els veïns i generen respostes davant d'això. La societat actual és una societat en la que el gran problema que generen és la soledat. Els sistemes de productivitat que tenim, els sistemes de treball, el tipus de família que s'està organitzant genera poc intercanvi intrafamiliar i, per tant, respostes molt individualitzades. Això generen una sèrie d'efectes en el que són els malestars i els patiments de les persones. Què hem de poder fer? Poder donar-los cada vegada més eines, més recursos, més iniciativa a l'hora de poder intercanviar, relacionar-se, compartir, viure comunitàriament, etc. Això cada vegada és més complicat i, per tant, quan un se sent en una situació molt sola, molt aïllada, en el que el seu patiment no el pot compartir amb uns altres, l'únic recurs que té és consultar, és anar a algun lloc a dir què m'està passant, perquè no té els espais més pròxims per donar-se una resposta. Abans podia una persona saber si estava trista, si aquesta tristor, si aquest neguit o aquesta preocupació excessiva que li generava un malestar tenia un cert sentit. Avui en dia la soledat el que genera és molta incertesa davant del que li passa a les persones i, per tant, necessiten consultar. Per això han augmentat les consultes amb salut mental.